L'àrea de joventut de l'Ajuntament de Roses presenta una nova programació de tardor 2024, amb tallers gratuïts per a joves de primer d'ESO fins als 29 anys. Entre les novetats destaquen els tallers de creació de contingut per a xarxes socials i un de creació musical, on els participants podran desenvolupar la seva pròpia cançó. A més, es mantenen activitats populars com els tallers de DJ, dansa urbana, estampació i esports com futbol, ping-pong i voleibol. Doncs per un cantó, degut a l'èxit hem mantingut alguna de les activitats que ja arrossegàvem de trimestres anteriors, com per exemple serien les esportives, i per un altre cantó hem volgut incorporar activitats noves, com per exemple seria el d'influencer o creador de continguts i el de creació musical, que són dos tipus d'activitats que creiem que poden ser d'interès per als joves. Les inscripcions s'obren avui, dia 20 de setembre, i les activitats començaran el dia 7 d'octubre. Avui, 20 de setembre, comença el període d'inscripcions de les noves activitats de tardor de l'Espai Jove de Roses. La programació la poden trobar directament a l'Instagram de Joventut Roses i aquest any, com a novetat, hem eliminat el format paper. Tota la difusió es farà a través de xarxes socials i ja que tot el nostre públic objectiu és jove i domina perfectament aquesta plataforma. Per a més informació es pot contactar amb l'Espai Jove de Roses o consultar el seu perfil d'Instagram @joventutroses.